Doncs avui hem tingut l'oportunitat de presentar-li la proposta de més de 55 anys a Esquerra Republicana. Es tracta fonamentalment doncs que les persones de més de 55 anys que han perdut l'atur, que no tenen cap mena de prestació, doncs puguin tenir un mínim garantit, el salari mínim interprofessional, i que el puguem fer un pont a la jubilació de tal manera que tinguin cobertes les seves Eh, els seus pagaments, les seves cotitzacions a la Seguretat Social fins a l'edat legal de eh, jubilació. Aquest és un projecte del sindicat doncs, que Sabem que és sentit per molta gent, eh, que volem implementar, que ho implementarem, que ho estem fent a fons. Avui hem donat un pas jo crec que molt important i en aquest sentit doncs li vull agrair a Esquerra Republicana que l'hagi assumit eh, com propi i que hagi agafat el compromís de, de defensar-lo. Crec que realment és una proposta que mereix la pena, sobretot pensant en la cara de tanta gent doncs, que durant tota la seva vida ha estat treballant, que porta a cotitzar els 35, eh, 40 anys a la seguretat social i que eh, doncs la crisi que ells no han provocat, les ha agafat en una situació de feblesa i que jo crec que la societat ara ha de donar aquest pas endavant per tal que no siguin ni pobres avui i sobretot que demà tinguin garantit el seu futur. Per tant, a nosaltres la proposta que fa UGT ens sembla molt raonable, molt assenyada, molt justa i des del punt de vista de l'economia general és una proposta molt raonable perquè això té un cost aproximat d'uns 1.400 milions d'euros l'any en el conjunt de l'estat espanyol i 1.400 milions d'euros és uh, la suposada indemnització que el govern espanyol ha regalat amb una empresa en el projecte Castor. Si el govern espanyol està en disposició de regalar-li amb una empresa 1.400 milions d'euros per fer una cosa que no serveix per res, doncs amb molta més raó ha d'estar en disposició i amb voluntat d'ajudar centenars de milers de persones, potser algun milió de persones que en aquests moments es troben amb molta dificultat amb el seu futur en perill després d'haver fet tant contribuint en el conjunt de la nostra societat. Per tant, Esquerra Republicana fa seva aquesta proposta de l'UGT i ens comprometem a defensar-la en tots els àmbits institucionals en els quals tinguem representació.